Senyores, senyors, digníssimes autoritats, benvinguts a aquest acte que s'emmarca dins de la celebració dels 20 anys dels síndics i defensors locals de Catalunya i que acull en aquest espai que s'ha convertit en un referent de la ciutat com és la Llotja de Lleida, el Palau de Congressos. Aquesta trobada es celebra conjuntament amb les 5enes jornades de formació que celebraran tots vostès, els síndics, vinguts d'arreu del país i també de fora, per celebrar vostès avui i demà aquí a la ciutat de Lleida, que els acull molt cordialment. 20 anys de síndics i defensors locals, que recorda que va ser precisament la ciutat de Lleida la que va tenir el primer síndic sota el mandat del seu alcalde, el senyor Antoni Siurana, i que va ser precisament el senyor Simeó Miquel, que malauradament ja no és entre nosaltres, qui va ostentar aquesta distinció, aquest càrrec. Avui serveix també aquest acte per recordar-lo i retre-li un homenatge. Cal enaltir la figura del síndic de Greuges, que vetlla perquè es respectin els drets de les persones, drets que afecten a diversos col·lectius, àmbits d'actuació i que defineixen la societat en la que vivim. Aquest acte, servirà, a més, com dèiem, per a parlar de les jornades que estan celebrant vostès i també per retre aquest homenatge. Per començar aquest acte institucional d'avui, aquest acte protocolari, té la paraula el senyor Josep Giner, síndic de Lleida. Benvinguts a tots aquí a Lleida. En aquest moment, el president del Fòrum és qui farà la presentació del segon recull d'informes dels síndics i defensors locals del Fòrum, que actualment incidim al voltant d'un 54% de la població de Catalunya, més de 4 milions de ciutadans. Però crec que és de justícia, abans de passar-li la paraula, adreçar a les persones que han fet possible el desenvolupament de les jornades un reconeixement. Reconeixement per la feina feta, feina ben feta, ja que sense el seu concurs no fora possible la celebració del mateix esdeveniment. D'agraïment és el treball fet per la gent de Sabadell, la gent de Sabadell, que són la gent del nostre síndic president, que és el president de Sabadell. Agraïment als tècnics i al seu síndic de Santa Coloma. Agraïment al gabinet d'alcaldia de Lleida, agraïment al propi alcalde per donar totes les facilitats perquè se celebressin i per recolzar-nos totalment. Agraïment al president de la Diputació i al seu gabinet, agraïment al delegat a Lleida de la Caixa de Pensions per la seva celebració, ja veu que tothom ha intentat ajudar-nos, agraïment també, i en aquest cas ho particularitzo, a la Gemma i a la Pili, de la Sindicatura de Lleida, que en realitat han fet molta feina, però han tingut el doble de feina, perquè l'altre ha sigut el d'aguantar-me els meus nervis i elles han tingut que conviure amb mi tots aquests dies. Aquesta feina ha estat la més feixuga que ells han fet. I finalment, voldria agrair a tots els assistents que amb el vostre recolzament ens doneu la força necessària per treballar en favor de la ciutadania, millorant la transparència, la eficàcia i la independència, fent possible que les nostres institucions, l'Ajuntament, siguin més properes i obertes a la ciutadania. Moltes gràcies per la vostra presència aquí. I ara, president, tens la paraula. Moltes gràcies, síndic Giner, alcalde, autoritats, il·lustres síndics i síndiques locals de Catalunya, de l'estat espanyol i de fora de l'estat espanyol.
Mirin, avui fem alguna cosa més del que ens explicava també el nostre conductor de l'acte, perquè avui, ara en aquest moment, presentem el recull d'informes del que fem els síndics. Els síndics locals, cada any, anem al ple dels nostres ajuntaments i els expliquem el que hem vist i el que hem fet per treballar per a la nostra ciutadania. I això, aquest és el segon any que ho fem. Presentem un recull en el qual vol ser una eina perquè els ajuntaments puguin millorar. És aquest empeny que nosaltres volem donar. Però us diré que ara, o ahir vespre, a l'hotel abans d'anar a dormir, em repassava per darrer cop, vull dir, tornaré a fer-ho, no em penso morir ara, però llegia el recull. I us he de dir que vaig quedar preocupat, molt preocupat, perquè mirin, fins a l'arribada d'aquesta ditxosa crisi econòmica, érem un país amb grans aspiracions, amb reptes importants a assolir, no només a nivell econòmic i professional, sinó també a nivell social. Per primera vegada estàvem aplicant polítiques públiques dirigides a fer una societat més justa, en molts àmbits. Per primera vegada s'han promulgat lleis amb un elevat contingut social que afectaven a temes tan diversos com la igualtat de gènere, l'accessibilitat, el disseny per tothom, la conciliació de la vida familiar i laboral, la igualtat en medi ambient, la promoció autònoma personal amb la llei de la dependència i per primer cop també estàvem creant figures i mitjans de defensa de drets de les persones per la solució de conflictes entre particulars o entre particulars i administracions públiques, com som els síndics de greuges, però també ho són les oficines del consumidor, les agències de protecció de dades, els serveis de mediació, entre múltiples serveis que encara més especialitzats en funció de la problemàtica. I jo em pregunto, i ara què? Aquesta tendència seguirà, s'estancarà o retrocedirà? Molt em temo que tenint en compte els indicis que ens han proporcionat fins ara, es farà, o potser ja s'està fent, un pas enrere en la defensa dels drets i en la lluita contra les desigualtats socials. Per aquest motiu, en el context actual de crisi econòmica global, està duent a les persones que manen a replantejos dels fonaments de l'estat del benestar, on es retallen drets de la ciutadania en pro del rescat i salvament del sistema econòmic, on els ciutadans i ciutadanes cada cop mostren més una desafecció cada cop més gran als dirigents polítics, on les ideologies es barregen i es confonen, i l'existència de la figura del síndic municipal és un alleugeriment, un bastó on recolzar-se, a vegades, un oasis en el desert. Així, els que tenim la sort i la responsabilitat d'ocupar aquesta institució en el nostre municipi, tenim el deure de recordar a l'administració, una vegada rere l'altra, l'existència d'aquells drets vulnerats, d'aquelles situacions injustes que succeeixen. No permetem mai que les circumstàncies econòmiques serveixin d'excusa a les administracions per no complir amb els seus deures i obligacions. Aquesta tasca incansable es plasma en els informes anuals. D'aquesta manera, els informes anuals dels defensors són una manifestació escrita que demostra l'existència d'aquestes institucions, de la seva feina, de la capacitat que tenen de ser el corcó de l'administració, recordant-li i recomanant-li aquelles actuacions necessàries per aconseguir fer efectiu el principi del dret a una bona administració, cim de l'ideari comú i el nostre objectiu. Amb aquesta finalitat, de servir a la ciutadania, i més en aquests moments de dificultat, us presento la unió de tots aquests grans de sorra, aportats en cada una defensor i defensora en forma de recull. Aquest segon recull, que podreu consultar perquè s'ha repartit a tothom, aquest segon recull d'informes dels síndics, síndiques, defensors i defensores locals de Catalunya, en el qual aquest any s'ha volgut fer un petit estudi de les queixes que arriben i que tenim tots plegats en comú. I aquí el fòrum hi té un paper molt important, perquè ens cal, ara més que mai, treballar en xarxa, treballar junts, des de la nostra independència, i vèncer les resistències i els entrebancs que hi ha pel camí. Aquests informes que avui resumim en aquest recull és fruit de molts esforços, junts, amb la voluntat de fer-nos més forts i més present. Us presentarem també ara una campanya general personalitzada per cada un de nosaltres, amb aquesta voluntat del fòrum de ser tots junts una eina forta, perquè al fòrum hi ha moltes realitats, ciutats d'1,5 milió, ciutats de 200.000, ciutats de 60.000. Des de la Junta del Fòrum el que hem volgut sempre és donar material als nostres síndics per fer-nos presents, per tenir més aquesta proximitat. Aquesta és una campanya que hem fet personalitzada per cada síndic, a la qual consta de, sortirà ara, m'imagino, cost del directe, exacte,
És una campanya que va adreçada a que quedi molt clar on ha d'anar l'administrat. L'administrat ha d'anar, en primer lloc, sempre al seu ajuntament. Allà és on cal queixar-se. Amb un missatge també molt clar, a la qual posa el que fem els síndics i defensors. Defensem els drets davant de l'Ajuntament. I a sota estarà personalitzat per cada un dels síndics i síndiques locals de Catalunya. Això, que significa també un estalvi per les nostres institucions, per les de cada poble, és l'eina que volem posar a l'abast de tots els nostres associats i associades. I avui també hem presentat, que també us ho hem entregat, el nostre recull de formació. La nostra associació també té com a objectiu formar els síndics, perquè siguem més forts, que també és el que estem fent avui, perquè siguem més valents, perquè puguem trepitjar més bé el terreny que ens ha tocat. És un recull en el qual hi ha tota la formació que hem fet al llarg d'aquest 2009. Tot això està fet i està pensat només amb un sol objectiu, amb la voluntat de servir als homes i les dones de la nostra terra. Moltes gràcies a tothom per la feina que heu fet i per la feina que encara farem. Gràcies.